I el Senat, la comissió per investigar el finançament dels partits, ha començat de manera molt accidentada. La manca d'acord en la composició de la mesa ha obligat a votar de manera secreta, dipositant la papereta dins l'urna, tot i que hi havia un acord previ entre PP i PSOE. La presidenta de la comissió del PP ha dit que, a pesar del mal començament, l'objectiu serà detectar les esquerdes del finançament dels partits i proposar reformes. El PSOE ha qualificat la comissió de pantomima per desviar l'atenció de la comissió que el Congrés investiga el finançament il·legal del Partit Popular.